Bona tarda, el meu nom és Pol i soc mediador a Mediam, una entitat que fa més de 10 anys que portem la mirada mediadora a Barcelona. Des de l'any passat, el 2022, vam iniciar una nova línia de projectes de diàleg social. En aquests centres, que vam dur a terme al Centre Montserrat Olivella i al Centre Desert de Sarrià, hem dut a terme projectes de diàleg social entre gent jove i gent gran. Al llarg de diferents sessions hem pogut parlar sobre temes com la sexualitat, la forma de veure i entendre la vida i les relacions humanes entre els uns i els altres. Ha estat un projecte que hem treballat des de la mirada mediadora, la facilitació sistèmica i el treball de processos. Nosaltres hem pogut gaudir de molt d'aquest espai i esperem que els joves i la gent gran també. Està molt guai, no? Aquest punt de construir un espai per trobar-se d'una manera molt més personal, a més podem parlar temes que estan com una mica pensats, amb una miqueta de guia i que... Es crea un vincle molt maco, molt bonic i acabes creant una relació molt maca entre les persones joves i les grans. Sí. Com aquesta confiança com temprana, no? Bueno, doncs aquí tens les meves experiències i aquí estic com amb ànim i ganes de compartir-les. De que realment l'intercanvi de reflexions entre la gent gran i la gent jove enriqueix a les dues bandes d'una manera tremenda. Jo me'n recordo molt d'una que vam fer que vam parlar una mica de les relacions personals, perquè d'alguna manera doncs, em va sorprendre, perquè algunes coses fins i tot els vaig trobar conservadors. M'ha agradat comprovar un estereotip que tenia jo o tenim molts dels joves cap a la gent gran, que és que no volen aprendre. Potser és més que nosaltres no els hi volem ensenyar. Jo penso que tots tenen un bon record, diríem, i penso que segur han après d'aquesta experiència. Crec que tant la gent gran com la gent jove. Per mi personalment ha estat molt interessant perquè de les sessions que he pogut compartir sempre m'he endut com una sensació d'estar fent alguna cosa de profit i que em feia sentir molt enriquida.